una de les coses del guió va ser cohesionar-ho. Recordo com quasi bé una novel·la, com un llibre de narracions curtes, diguéssim, no? I llavors de tot això es va haver de fer un tot, no? I aquest tot unificava aquesta noia, que d'alguna manera no és que hagués de ser una noia exuberant, havia de ser una noia jove. Només tens això? Deus tenir coses més presentables. Depèn de què consideris presentable. Estava en un moment que la gent tenia ganes d'anar a veure el cine català. Per exemple, l'Escot mateix és una de les pel·lícules més taquilleres de la història del cine català, diguéssim. És una pel·lícula que, per exemple, té una cosa insòlita, que ara no et sabria dir si n'hi ha alguna més que ha passat, però tu em recordaves que es va estrenar en el Diagonal i en el Capitol, però és una pel·lícula que es va estar com 3 mesos, que al cap de 2 setmanes la van passar a 2 cines més, el Balmes i no sé quin altre, la majoria no existeixen com a cines, que a més, al cap de 3 mesos, quan la van treure, 15 dies més tard la van haver de reestrenar, perquè la gent seguia volent veure l'Escot, diguéssim, no? Alla feste contadine, cameriere cittadine, a conteste baronesse. És un intent de fer un cine comercial digne, ben fet i industrial. En aquest cas és una pel·lícula d'encàrrec que em va encarregar un productor, Josep Antoni Pérez Giner, un veterà i grandíssim productor del cine català, i que es tractava de fer l'adaptació d'una novel·la que havia sigut un gran èxit literari.